Has crescut molt, filla. Qui diria que ets aquella nena que mai no pensava en les conseqüències i sempre arribava plena d'esgarrinxades? Mira, em sembla molt bé que no actuïs de manera precipitada i vulguis protegir-te contractant una assegurança per aquest préstec. Avui dia mai no se sap què passarà. I el que jo sempre et dic, val més curar-se en salut.